Martí Vayreda va arrodonir aquest cap de setmana la temporada amb un gran tercer lloc a l'única prova de la Copa del Món que s'ha pogut fer aquest 2021. Va ser a Belfort, a França, on només va ser superat a la final per Julien Sainz i Vincenç Hermans. Ja les tres primeres zones les vaig fer perfecte, la màxima puntuació, anava líder, de fet. El primer érem jo i el que va quedar primer al final de la prova, estàvem allà tots dos empatats. I a la zona 4 vaig provar un pas molt difícil, que els altres pilots van anar a assegurar, no? Jo el vaig provar i no em va sortir bé. I per això al final vam baixar a tercera posició, però bueno, no puc pas demanar més. Tot i així, el seu objectiu era classificar-se per la final. Novament en Martí va superar en escreix el resultat que esperava. No era l'esperat. Jo realment ja estava molt content havent entrat a la final un altre cop. A les dues finals internacionals, de fet, que hi ha hagut, doncs hi he estat, i aquest era l'objectiu, i amb això estic contentíssim, però si a més, doncs m'he pogut notar bé i hem entrat al podi, ja és increïble. Ara Martí Vayreda només li queda una Copa de França al mes de novembre per acabar de determinar el tercer lloc del rànquing mundial, que es disputa amb el francès Nicolas Vallée. Ara mateix el Garrucci és quart, però passi el que passi fa una valoració positiva de la seva primera temporada a la categoria Elite, estant entre els millors amb només 19 anys. En el seu primer any a la categoria Elite 26 ha aconseguit proclamar-se subcampió d'Europa, ser tercer a la Copa del Món i finalista al Mundial Absolut. He aconseguit arribar al top 1 del rànquing internacional durant un mes, a guanyar la primera prova de la Copa de França amb tots els elite, amb tots els grossos, diguéssim, no? Estar a la final del Mundial i a la Copa del Món, entrar a la final i a més fer podi, així és impensable. Curiosament, però, es queda amb la victòria a la Copa França a principis de temporada, una de les seves primeres victòries com a esportista elite. Perquè va ser doncs, la primera victòria en la categoria elite, no? I el primer moment de dir, ostres, tu que estic allà amb els grossos, no? Que puc estar al podi, que els hi puc donar guerra, i de fer aquest canvi de dir, no, doncs, d'estar de júnior, de, mira, si faig un top 10 està molt bé, a passar a dir, ostres, puc guanyar, no? És aquesta sensació espectacular. El proper pas de Martí Vayreda és seguir entrenant dur, agafar la força que rivals més grans que ell tenen per no tenir aquest hàndicap i competir, sobretot competir més el 2022, donat que el 2021 encara ha estat molt condicionat per la pandèmia.